Bé, doncs bona tarda a tots. Comencem aquest ple ordinari de l'Ajuntament, l'últim del 2022. L'ordre del dia, el primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió del ple anterior, que és el ple de setembre. La teniu, Ivan? No sé si hi havia algun... Sí, no, és correcte. Correcte, doncs la donem per aprovada. I també us hem fet arribar les actes de la Junta de Govern de setembre i d'octubre. No sé si teniu algun dubte o alguna consulta. No. Doncs aquest seria el punt número 1. El punt número 2 és donar compte dels decrets d'alcaldia. Bueno, jo no els tinc, no sé si... No, correcte. Entenc que els altres ho comentarem a part, no? Sí, perquè els altres s'han de ratificar i s'han de votar, sí. Doncs es dona compte dels decrets d'alcaldia. Llavors el punt número 3 és ratificar els decrets d'alcaldia. En aquest cas són... Espereu que us busco... El decret 151, que és sobre la compareixença i sol·licitud d'assistència jurídica. Es tracta d'un contenciós administratiu que s'ha interposat contra un decret d'alcaldia, el número 130 d'aquest any 2022, i llavors doncs, compareixem en aquest procediment i emplacem doncs, i sol·licitem a la Diputació de Girona doncs, l'assistència jurídica perquè ens defensi, perquè defensi la corporació. Aquest sí que s'ha de votar, Ignacio? Val, nosaltres en aquest cas, tant pel decret 151 com el 152 com el 167, que són els tres englobats, diguéssim, la nostra reflexió que, bueno, que una mica sempre comentem i bueno, és que com hem arribat en aquest punt, en el context d'aquesta problemàtica, doncs com hem arribat en aquest extrem per part de bueno, entenc que és una cosa que estava firmada amb anterioritat, però bueno, quan entres en una corporació o entres en algun lloc, doncs sempre has de solucionar coses que són anteriors al que al punt en què tu estaves. Llavors, bueno, saber una miqueta quina opinió té l'equip de govern actual per bueno, intentar arribar a un acord amb aquests veïns o si realment no hi ha la intenció d'arribar a un acord amb aquests veïns. Bé, en tot cas, aquests decrets fan referència a la, és a dir, a la compareixença de l'Ajuntament per defensar-se i la sol·licitud d'assistència jurídica, això és independentment del fons de la qüestió en si, per tant això ho hem de fer-ho com a equip de govern, hem de defensar i vetllar pels interessos de l'Ajuntament, que és la representació del poble. Això és per un costat, i per l'altre, en els temes de fons, doncs es tracten, com bé dius, d'una situació que ve de fa 15 anys enrere, si no m'equivoco, aproximadament crec que és del 2005 o així. Bé, i aquests veïns creuen que tenen uns drets, estaran assessorats, han presentat aquests recursos i tiren endavant. En tot cas, nosaltres, abans que arribessin aquests recursos, en cap moment ningú ens ha demanat, per exemple, doncs, una reunió, un parlar, un trobar-nos, com altres veïns sí que han fet i que doncs, han vingut, han demanat quina situació és, què es pot fer, què no es pot fer. Amb anterioritat, aquests contenciosos amb el secretari ens vam reunir amb els serveis jurídics de la Diputació, crec que era la tardor del 2019, vull dir que ja abans de tot això vam buscar unes solucions i en tot cas hi ha uns compromisos firmats amb l'Ajuntament i aquests veïns i bé, no els podem pas trencar, vull dir, s'han de mantenir en aquest sentit. I per tant jo entenc que aquests veïns han buscat, doncs, abans de parlar-ho o de consultar-ho aquí, han buscat assessorament per un altre costat i se'ls ha assessorat de que han de fer això, doncs estan defensant els seus drets, entenc, però l'Ajuntament ha de defensar els drets del poble i per tant aquí hi ha un document signat que no podem prescindir d'aquests documents. Val, per tant, jo entenc que va per aquí, vull dir, entenc, no ho sé. Per part de l'equip de govern, per tant entenc que no hi ha cap tipus d'intenció, entre cometes, per arribar a un acord amb aquests veïns. És que no s'han posat en contacte amb nosaltres. Però, per vostre no hi ha aquest tipus d'intenció tampoc, o sí? Bueno, és que són ells que tenen alguna cosa en contra o no estan d'acord amb el que van firmar fa 15 anys. Per tant, entenc que són ells els que ens han de dir què és el que voldrien o què és el que pretenien. És a dir, nosaltres el primer que hem rebut en aquest sentit és la interposició d'aquests recursos. I per tant, el que hem de fer és defensar-nos. Si hi ha alguna altra cosa, de fet, el que han interposat en aquests recursos no en tenim coneixement, simplement som coneixedors de que s'han interposat, Ignacio, però no tenim coneixement d'exactament què és el que demana, ni pel sistema, ni per qüestions jurídiques, ni per els mateixos interessats. D'acord. Sí, sí, per mi. Tornant al que dius, que no hem estat comunicats,
No, dic que no se'ns ha demanat de parlar-nos. Però sí que us han comunicat. Sí, però no, no és el mateix. Literalment? No, no és el mateix. No, no, amb aquestes persones hi he parlat. Sí, sí, amb aquestes... T'ho diré diferent. Amb aquestes persones ens trobem al carrer, ens trobem, som veïns, vull dir, tenen el meu telèfon, jo els he trucat per altres coses, els he vist cada Nadal, els he anat a veure els últims tres Nadals personalment, en alguns dels casos, i en cap moment m'han demanat res. En canvi, hi ha altres veïns que m'han trucat al mòbil personal o a l'Ajuntament, que ho facin com vulguin, si no volen amb mi, amb el secretari, amb l'administrativa, sol·liciten una visita, pot ser amb mi, amb el regidor que porta urbanisme, pot ser amb el tècnic, no té per què ser amb mi, tampoc, vull dir, jo no hi tinc res. O sigui, per part nostra no ens anem amagant, no ens anem escapant de dir no tenim cap intenció, perquè a més no és una cosa de decisió nostra, sinó que ve d'anterioritat. Per tant, si hi ha un conflicte, bueno, primer escoltem-los, no? Posem-nos a sobre la taula, sentem-nos i mirem què podem fer. Ells no, en aquest sentit no han actuat així. El primer que ha arribat... Sí, però... Sí, sí, sí. No, no, jo no t'he dit això. No, no. No, ens demanen una reunió... No, no, no. No ho canvis. No, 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 no és de rectificar, no és de rectificar. No és de rectificar. La qüestió és, tens un conflicte, hi ha una cosa que fa passar fa 15 anys, no hi estàs d'acord, o el que sigui, no ho sé, pel que sigui. Pots venir a parlar amb el tècnic, com es pot fer, pots demanar... secretari, doncs, que demanarà l'assessorament, que ja en aquell moment ell ja hi era, sap què es va firmar, quins acords es van acordar, el que sigui, és a dir, aquesta situació com la desencallem. Això no ha passat en aquests casos, ha passat amb altres veïns, no en aquests casos. Vale. Això per un costat. És com si ens diéssiu que nosaltres no tenim interès de resoldre això o de solucionar això. El primer que ens ha arribat és un requeriment que deixéssim de fer ús d'uns terrenys que ells es van comprometre a cedir. Per tant, no podem anar en contra d'aquest document que van cedir, que van signar de cessió, perquè ho van firmar amb l'Ajuntament, l'Ajuntament té un compromís en aquest sentit. Per tant, el que jo estic dient és, directament ens ha arribat el requeriment a través d'un advocat, a través de qui sigui, però en cap moment ens hem assentat, i no cal que ho dic, ni per instància, si volen fer per instància que ho facin per instància, que ho facin com vulguin, però vull dir, jo amb aquesta gent ens veiem habitualment al carrer, a la botiga, a la plaça, els he trucat per altres qüestions d'entitats, d'altres temes, i en cap moment ells m'han exposat que volguessin parlar d'aquest tema, i en canvi dic que hi ha altres veïns que abans d'assessorar-se, que ho han de fer-ho, jo crec que han de defensar els seus drets a través d'un advocat i presentar els documents per escrits amb un requeriment formal, abans de fer això han vingut i han dit: vull parlar amb la tècnica, què hem de fer aquí, vull parlar amb el secretari, i s'han informat. Llavors, bueno, són maneres de fer diferent. No som nosaltres que iniciem aquest procediment o aquestes fases, llavors és una qüestió que els interessen aquests veïns. Doncs jo crec que són ells els que ens han de dir si, bueno, parlem-ne, sentem-se. Vull dir, jo crec que tenia que anar per aquí, però és legítim, cadascú està defensant, entenc els seus drets i ho fan assessorats, per tant, un cop ens arriben aquests recursos, el que ha de fer l'Ajuntament és defensar-se i vetllar per l'interès comú, per l'interès propi. No. Mentre jo sóc alcaldessa, no. I si vos te'ls buscaré, perquè un dia vam parlar-ho personalment tu i jo i no ho demanen. Te trauré el registre d'entrada, si vols, perquè el tinc sobre la taula. Te'l vaig buscar. No. En cap moment se'ns ha demanat de parlar directament, directament va arribar el requeriment. Ja t'he dit, jo amb altres veïns sí que m'he reunit i he parlat amb tothom que ens ha demanat que ens trobéssim per aquest tema i pels que siguin. Amb tothom ningú se li ha negat una visita, ni amb mi o amb l'Ignacio o ell o fins i tot la Mercè. Hi ha gent que no els he vist, jo he anat a veure la Mercè, la tècnica. Vull dir que no, per tant, arribats a aquest punt l'Ajuntament s'ha de defensar. Sí, sí, no tinc cap inconvenient, vull dir, li pots demanar a l'Ignacio, jo sí que vaig buscar aquestes, doncs ho pots fer-ho. I si no és el que jo he vist, doncs sí. Que t'ho diré que vale. Només per aclarir. Per registre d'entrada d'Ignacio ja és, vull dir que això tu ho pots buscar i li dones. Vens un dia, ho parles amb ell i li dones, sí. Vale, llavors el sentit del vostre vot en aquests...
Bueno, aquests... En tu cas són 4 dels decrets. Val, doncs en el quart, només una pregunta, és, entenc que és un efecte retroactiu a 1 del 2022, sí? Sí. D'acord, sí, pel tema de inflació del 2022, sí, doncs de moment a regular-ho i això està establert per, sí, per llei, perquè ens entenguem. Exacte. Val. Nosaltres en els tres primers ens abstindrem, en l'últim ens votarem a favor. Vale. Entenc que podem fer vots diferents, sí? Sí, sí, són decrets diferents, eh? El 100, és que tampoc he acabat de dir-los a tot, el decret 151 feia referència sobre la compareixença i sol·licitud d'assistència jurídica a la Diputació en un contenciós administratiu. El decret 152 era sobre atorgar un poder notarial, ja el vam fer, no sé si era aquest any, si era aquest any o l'any passat, l'únic que hi havia un dels procuradors que es van nomenar que ha deixat d'exercir i la Diputació ens ha demanat que teníem que rectificar, o sigui, modificar aquests membres que designàvem, eh? Es va anar al notari i es va fer un canvi d'aquestes persones. El decret 167 és un altre recurs contenciós administratiu que ha presentat un altre veí i també doncs, era el d'aprovació de sol·licitar comparèixer en aquest procediment i sol·licitar l'assistència jurídica. I l'últim decret, que és el 169, que me dius que hi voteu a favor, és el que fa referència a l'aplicar l'increment de les retribucions del personal de l'Ajuntament. Va fer tres retroactius des de 1 de gener del 22, d'acord amb el que s'ha aprovat a la normativa estatal. Això era pel que fa al punt número 3 de l'ordre del dia. Continuem amb el punt número 4, és l'aprovació de l'addenda del conveni amb el Consell Comarcal de l'Alt Empordà per l'ampliació del servei d'assistència tècnica. Això un cop vam demanar, vam aprovar-ho per junta, demanar doncs, incorporar el servei d'enginyeria per el que és el tècnic d'activitats d'aquí l'Ajuntament, doncs, que ens l'oferissin des del servei comarcal. Bueno, nosaltres ho vam sol·licitar doncs, en el Consell Comarcal i ells ens demanen que, com que era un conveni que s'havia aprovat per ple, demanen que aquest conveni, aquesta addenda, és a dir, afegir aquest servei, doncs que ho passem per ple també, perquè llavors el Consell Comarcal ho pugui aprovar en el ple de desembre que té previst. Llavors, no sé quin és. Sí, només preguntar, entenem que segons el pressupost de 2023 que t'havia estat proposat avui aprovar-lo en aquest ple, això té un cost de 9.000 euros, és això? És correcte? O aquests 9.000 euros és l'assistència tècnica més l'assistència urbanística, diguéssim, o és tot el mateix? L'enginyer d'activitat són 900 euros l'any, sí, i la resta és del tècnic municipal, de l'arquitecte. 900 euros, no, 9.000 euros, no? 900 correspon a l'enginyer d'activitats i la resta, que no sé ara el pressupost exactament quan puja, assistència tècnica, 9.000 euros exactes. Mira, són 8.101 de l'arquitecte més 900 de l'enginyer d'activitats, que són els 9.000 exactes que hem posat en el pressupost. El sentit del vostre vot, a favor. Ivan? Bé, passem al punt número 5, és l'aprovació de la modificació del pressupost, la 3/2022, d'aquest exercici 2022. Bé, un cop tenim l'any en curs, ens hem trobat doncs, diferents bueno, ingressos i despeses que s'han hagut de modificar i és el que fa referència a aquesta modificació. Per un costat, ampliem el pressupost amb la partida per la reparació del paviment del carrer dels Roures, que és de 32.235 euros, i llavors ampliem les partides pel que fa a activitats culturals i esportives en 12.800 euros, combustible i carburants en 1.200 euros, això fa referència tant al vehicle municipal com al de maquinària. El combustible de la biomassa també l'hem d'ampliar amb 1.200 euros. Pel que fa al conveni que mantenim amb l'Ajuntament de Llers pel manteniment de les despeses de l'escola, l'ampliem amb 2.600 euros. Pel que fa a la partida de material elèctric, electrònic i telecomunicacions, en 2.000 euros. I altres despeses diverses amb 1.279 euros. I llavors això es contraparte, o sigui, la contrapartida són les baixes del fons de contingència,
que, si no recordo malament, hi teníem 12.000 euros, dels quals en utilitzem 10.000, i una altra baixa que és la... Inicialment en el pressupost havíem previst unes reparacions a l'església d'aquí Sant Llorenç, que pel finançament que teníem que treure no es va poder tirar endavant aquella subvenció i per tant renunciem a fer aquesta actuació. I llavors tenim un major d'ingressos, que són la subvenció de la Diputació del Fons Econòmic Extraordinari, que són 21.000 euros, que això quan vam fer el pressupost d'aquest exercici doncs, no en teníem coneixement, per tant és un ingrés major, i els ingressos de la Festa Major, que són de 10.800 euros. I aquesta és la modificació. Majoritàriament el que fa, bueno, a despeses del capítol 2 de despesa corrent, bé, ve donat sobretot per l'augment dels costos, tant de l'augment de la benzina com l'augment de la biomassa, per exemple. L'escola de Llers és una cosa que sempre va en funció del nombre de la mainada i també, evidentment, l'escola també ha tingut més despeses en aquest sentit. Per això ho hem hagut de modificar-ho. Nosaltres sobre aquest punt, bueno, crec recordar, no?, que aquí hi ha un informe d'intervenció en què diu que no compleix l'estabilitat pressupostària per valor de 10.000 euros. Sí, és correcte això? No recordo, però sí. Llavors... De tota manera, dic que les regles, aquestes regles estan en suspens, per dir-ho, per això. Encara que l'informe ho diu, també dirà que no s'hi convenia per aprovar. Com, perdona? No, que sí que és possible, que ara no ho recordo, però que això no és un inconvenient perquè s'aprovi. Val, nosaltres, bueno, primer que amb els modificacions de crèdit ja ho sabeu el nostre parer, i a més a més, si hi ha aquest informe que no ho impedeix, com diu l'Ignacio, però sí que et dono una alerta, doncs evidentment el nostre vot serà en contra. D'acord. Doncs passem al punt número 5, que és la número 6, que és la proposta d'aprovació del pressupost de la corporació, les bases d'execució i la plantilla personal per l'exercici 2023. Bueno, és un pressupost que ja, com altres hem fet els altres 3 anys, farem la presentació pública en els veïns, buscarem una data, Joan, per poder-ho fer. En tot cas, el primer que destaca és el volum, no?, del pressupost. L'hem multiplicat pràcticament, bueno, per 2 tot el que teníem fins ara, tot bé donat per la subvenció i les obres del POS, no?, del Pla Únic d'Obres i Serveis, que se'ns ha acudit per aquest any 2023 i 2024. Per tant, majoritàriament és això. En tot cas, bueno, estic parlant del pressupost d'ingressos. Capítol d'impostos directes és el mateix que cada any, no hi ha hagut cap modificació en quant a impostos, no hi ha modificacions d'augment de taxes ni perquè no hem modificat ordenances fiscals. L'única diferència respecte dels altres anys és la taxa per manteniment de la franja de protecció d'incendis, que són 14.740 euros, és l'única taxa de diferent que tenim respecte als pressupostos anteriors, i llavors hi ha tot un seguit de subvencions que són, són noves respecte d'anys anteriors. Només, bueno, per destacar-ne, doncs, hi ha la subvenció de l'ACA, del manteniment de la llera del riu, per valor de 15.600 euros. Hi ha una altra subvenció de l'ACA per la instal·lació d'un comptador al dipòsit d'aigua, que és un dels requeriments que ens envien des de la inspectora de sanitat. És una subvenció de 7.800 euros. Amb molts esforços, però hem aconseguit que els municipis de menys de 500 habitants comencem a tenir subvencions en polítiques de joventut, perquè fins ara estàvem inclosos dins de les subvencions que rebia el Consell Comarcal i no teníem cap tipus de finançament directe de la Generalitat per temes de joventut. Bueno, tot just comencem, ja està bé, són 500 euros que ens han promès a l'any. Llavors, aquesta subvenció de la Generalitat del POS té 2 línies, la línia d'inversió són 250.000 euros i la línia de petits municipis són 120.000 euros. Que això val a dir que són subvencions que vam presentar l'any 2019, les memòries, i que hem aconseguit, doncs, tant d'una línia com de l'altra, el màxim d'inversió, el màxim de subvenció que podíem aconseguir, és a dir, el màxim, que són aquests total de 370.000 euros per la puntuació dels projectes que vam presentar.
I llavors hi ha una altra subvenció que també ja la tenim concedida, que és de la Diputació de Girona, del Pla L'Acció, que és una subvenció bianual. Quan vam fer pressupost, doncs, no havia sortit encara la convocatòria, i com que és una actuació entre 2022 i 2023, doncs, la posem en aquest pressupost del 23, que és de 8.600 euros. Això és en quant a les inversions. I llavors, pel finançament de lo que ens seran les despeses, sobretot per la despesa que ve vinculada en els projectes de l'actuació del POS, caldrà fer un préstec financer, doncs, de 145.000 euros per poder, d'entrada, per poder fer aquestes inversions. Sempre i quan, d'aquí fins al moment que hagin de començar executar aquestes actuacions, no trobem altres mitjans de finançament que reduiria aquest préstec, que, com bé sabut per tots, m'hi dedico moltes hores a buscar subvencions, i per tant espero poder trobar altre finançament que pas haver-ho de fer tot per un préstec bancari. Això és en quant al capítol de, en quant a les inversions. I en quant a les despeses, bé, pel capítol 1 de despeses de personal hi ha l'increment aquest que ve vinculat per la normativa estatal, que és de l'1,5 aquest any 2022 i un 2,5 a partir del 2023. Pel que fa al capítol 2 de despeses de béns corrents, tenim, doncs, les despeses del manteniment de la franja, que són aquests 14.700 euros, que correspon exactament al mateix que la taxa, el que es preveu cobrar de la taxa. Hi ha el manteniment de la llera del riu, doncs, que són aquests 15.640 euros, que són els que teníem previstos amb la subvenció, és el mateix. Tornem a afegir el que són les dietes de càrrecs electes. Les vam anul·lar en el pressupost del 2020, que era de 1.200 euros, pel tema de la pandèmia. Els vam fer servir per pagar despeses d'emergència i les ajudes que van fer servir el primer any de la pandèmia. El 21 les vam mantenir sense posar-ho, 22 hem mantingut sense posar-ho, però evidentment, bueno, tornen a haver-hi les reunions presencials, tornen a haver-hi les reunions sobre territori, i per tant creiem que és necessari, doncs, que els regidors que tenen càrrec i que assisteixen, doncs, en aquestes reunions, doncs, que puguin compensar el seu quilometratge. El capítol 3 de despeses financeres és similar al de cada any, no hi ha cap canvi. El capítol 4 de transferències corrents, aquí també sí que hi ha modificacions. Tenim despeses en el Consell Comarcal pel tema de la recollida selectiva. Fins ara era un servei que es feia gratuïtament, venia compensat, no sé si era a través de l'Agència de Residus de Catalunya. A partir d'ara el Consell Comarcal ens cobra per la recollida selectiva a la via pública. Aquest any ens ha cobrat, és el primer any que passa, no el teníem al pressupost, per tant és una despesa afegida, pels dos primers trimestres crec que ja ens ha cobrat uns 1.400 euros. Per tant, aquests 2.800 euros és el que hem fet per dir, bueno, si mig any ja ens cobra això, doncs és el doble, per tenir una referència, perquè no sé exactament si serà més o serà menys, però és una despesa que no teníem i que ara tindrem. Bé, una de les altres coses en temes de joventut que ens hem barallat molt és que tindrem un tècnic de joventut compartit. Semblava pràcticament impossible, però al final el Consell Comarcal contractarà dos tècnics de joventut compartit i ens hi afegirem en aquest projecte fins a 10 municipis a la comarca. Per tant, se'ns ha assignat un tècnic d'aquests, que té un cost de 1.300 euros l'any. L'assistència, el servei d'assistència tècnica que parlàvem abans, doncs, del Consell Comarcal, que ens ofereix la tècnica 7 hores setmanals, Pere? Sí. 7 hores a la setmana, tot un matí. I la d'enginyeria, doncs, per les petites consultes que puguem tenir d'activitats, en total són 9.000 euros. El Consell Comarcal també ens fa un altre servei, que és el servei de comptabilitat energètica, que són 864 euros el cost, que això és en referència a tot un control de gestió dels punts de l'enllumenat públic, d'enllumenat públic i equipaments municipals, que tenim ara reunió de valoració de l'últim any, que clar, això també ens interessa molt, doncs, per veure les potències que tenim contractades, trobar una contractació, doncs, més adient en funció del, bueno,
de les opcions que tenim, no? De quins tipus de comptadors d'electricitat tenim. I aquí ens fan un estudi doncs, quan gastem més, quan gastem menys i si ens convé fer algun tipus de canvi. I llavors hi ha una altra cosa que també és nou, que fins ara no ho teníem, que és que el camí natural de la Muga fins ara el manteniment l'assumien des del Consell Comarcal, ara això el Consell Comarcal ho ha traspassat al Consorci Vies Verdes i per tant ja ens han confirmat que tindrem una quota perquè ens facin aquest manteniment de 1.300 euros l'any, que també l'hem hagut d'afegir aquí. Capítol 4, capítol 5 és el fons de contingència, el mantenim perquè bueno, hi ha hagut anys que ha fet més falta i anys que menys, a vegades són per coses d'emergències i a vegades són doncs, com per aquesta per assumir les despeses d'increment dels costos, no? De despeses corrents. Això és el capítol 5 i el capítol 6 són les inversions reals, que tenim dos temes, que són les dues inversions del POSC. Una és la construcció d'un edifici polivalent pels serveis municipals i atenció al visitant, que és de 184.900 euros, i l'altra que és la reforma d'una part de l'edifici de la societat per condicionar-lo a l'ús públic, que són 356.000 euros, que són aquests 540.000 euros, dels quals 370 venen finançats pel POSC. I els altres 145 aproximadament són els que inicialment haurem de fer un préstec i si no, doncs buscarem, abans de fer el préstec, buscarem finançament a través d'altres sistemes. A grans trets, bueno, ja ho he explicat tot, ho he dit pràcticament tot perquè hi ha moltes coses, però bueno. Sí, per part nostra hi ha algunes coses que ja han quedat aclarides. Llavors, hi ha tres trets que voldríem ressaltar. El primer és el que parlàvem, el tema del préstec de 145.000 euros. Recordem que som un ajuntament que no estem endeutats, tenim deute zero i bueno, seria, entre cometes, posar-hi aquests 145.000 euros dins la bossa de deute. La pregunta és, aquest préstec, quin és la, primer, quan es té previst firmar-lo? Perquè tampoc veig que els interessos estiguin dins del capítol del pressupost, llavors no sé si és que és a final d'any o no... En funció de quan es pugui començar, ara tot just hem d'aprovar els projectes, però com que són obres que s'han de començar a adjudicar i iniciar els procediments, hem de començar el 23, llavors necessitem que hi siguin el pressupost. Si no tenim el pressupost consignat per fer aquestes obres, no podem començar la tramitació administrativa. Però la firma d'aquest préstec? No està decidit, és a dir, ara mateix l'únic que hem fet és dir, per acabar de finançar tot això, hem de fer un préstec perquè no tenim res més assegurat, però no puc dir ni gener, ni juny, ni el setembre. És a dir, quan ens hi posem, que realment necessitem els diners, serà llavors quan es formarà. I això no hauria de figurar dins de... el capítol dels interessos, els interessos d'aquest... És que ara mateix no els sé, això una, i l'altra... De vegades també es posen coses que no saps ben bé d'això i fas una previsió, doncs fer una previsió d'aquests interessos sobre aquest crèdit. L'altra cosa és que jo prevec que no s'hagi de demanar aquest préstec o s'hagi de demanar molt petit en comparació amb el que realment han hagut de posar al pressupost, quan tu trobarà finançament per altres costats, però no el tinc garantit, i com que no el tinc garantit no el puc posar en el pressupost. Llavors no és el mateix fer un préstec de 145.000 euros que si el faig de 30, que pot ser més real. Però per fer un pressupost una mica més acurat i molt més, no diria real perquè tampoc una cosa o altra tampoc és real, però si més no tenir previst una partida per poder pagar aquests interessos d'aquest possible crèdit que es pugui firmar. Ja sé que no fem l'import inicial del crèdit, per tant tampoc sabem els interessos que s'haurem de pagar sobre aquest crèdit, això en som conscients. Però si més no tenir una partida, igual que hi ha el fons de contingència de 10-12.000 euros per si no sé què, doncs tenir una petita partida per aquests interessos. Ara mateix, és a dir, a nivell d'assessoria, vull dir, el que ens han dit és fer-ho així, és a dir, no tenim el finançament garantit perquè les altres fonts de finançament que avui s'ha de fer a través d'un pressupost. A nivell fiscal, perquè ens entenguem, si s'acaba firmant aquest d'això, d'on sortirà la partida per pagar aquests interessos? Bé, llavors entenc que s'ha de fer la modificació del pressupost que toqui per pagar això. D'acord. La segona cosa que volíem d'això, ja sé que no sou gaire del tema de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, però tornem a estar al mateix, 27.000 euros, que és un informe on te diu que aquest pressupost no compleix aquest objectiu.
tot així seguim endavant amb aquest pressupost de 2023 i llavors dins les bases d'execució del pressupost, com cada any, doncs, ens agrada repetir que no creiem correcte que el 10% dels recursos propis passin a l'adquisició de béns i drets per part de l'alcaldia, doncs siguin competència exclusivament seva, diguéssim, i no passin per aquí, per aquesta taula on estem representant tot el poble. Vale. Això ho hem dit cada any i cada any no s'ha tingut en compte. Vale. Pues queda dit. El sentit del vostre vot? Llavors, voldríem comentar dues cosetes també, el tema de despeses. Això, el tema de les peres, hi havia el tema de les cares electes que ja ho hem comentat, i llavors el tema de l'escola de Llers, que veig que hi ha hagut un increment, bueno, no diré molt tampoc, però que sí que de 6.000 hem passat a 8.000, i llavors he vist que dins la modificació de crèdit estava contemplat això, a què és degut aquests 2.000 poc? Bé, degut perquè en funció de, es paga en funció de la, és del a dir, número de nens que van allà. Això una. Dos, si l'Ajuntament de Llers també té més despesa, doncs, perquè tots s'han pujat els preus, al final ho acaba repercutint en el preu per cada nen, per dir-ho d'una manera. S'ha agafat el preu referència, s'ha agafat el d'aquest any per l'any que ve. Exacte, és a dir, el 2022 hem pagat 8.000 euros i hem agafat el mateix del 2022, l'hem traspassat al pressupost del 23. L'any anterior havien sigut 6.000 i per això teníem 6.000 de pressupost, perquè el 21 havíem pagat 6.000. Quants nens més o menys van aquest any a l'escola de Llers? Al voltant d'uns 25 més o menys, 24, 23, 25 et diria. Això és l'apartat de despeses. En l'apartat d'ingressos del resum, veiem que l'impost sobre construccions baixa gairebé la meitat, de 8.000 a 4.500. Sí. No sé si això és que l'anterior pressupost estava sobredimensionat, no, o és una previsió que veieu que irà a la baixa. Sempre són, o sigui, en quant a aquests ingressos sempre es fa referència a el que hem tingut aquest any, a menys que tinguem una certesa de que, jo què sé... Per tant, entenc que el 2020 sí que van ser 8.000, es va mantenir el 8.000 per el 22... Sí, perquè vam tenir llicències d'obres de nova construcció, llavors quan construeixes una casa l'impost és molt superior. Aquest any no hi hem tingut això i per tant s'ha baixat. D'acord. I llavors en el capítol de l'aigua ens hi ha una cosa que no entenem, és el fet de que han pujat molt els costos d'aquesta de l'aigua. Per exemple, el subministrament d'aigua potable passem d'11.000 a 15.000, el d'altre alta servei d'aigua de 900 euros a 2.000 euros i el cònon de l'aigua puja fins a 17.000. Llavors entenc que això és un preu que s'ha va en funció de la... Sí, sí, entenc que no depèn de l'Ajuntament, sinó que depèn de... Entenc que és... Clar, de l'aigua, per exemple, ara me parles de la... Del subministrament, l'alta del servei i el cànon de l'aigua. Aquí hi ha dues coses, un de Xaloc, no? I una que és l'Ajuntament, això així. Espera't. En el capítol 3. Dels ingressos. Ai, perdona. Tot això parlant respecte al pressupost anterior, de l'any passat. 3. Clar, el cànon de l'aigua és exactament el que ens hem mogut amb aquest any. És a dir... Entenc que els números que hi ha ara són els que s'han pagat aquest any. Sí, sí. Al final és una previsió, perquè tot l'any 22 no el tenim tancat. L'últim trimestre no tenim dades de l'últim trimestre. Llavors es agafa l'últim trimestre de l'any anterior, del 21, i els tres primers del 22. I entenc que són més consumidors que fan ús d'aquest servei o és que el preu ha pujat? Bueno, el preu de l'aigua no ha pujat perquè no hem tocat taxes. Per tant, són més consumidors, Que d'això que han fet... I llavors, per últim, el tema de la concessió dels nínxols, que hem passat de 4.500 a 500. Sí, perquè quan vam fer el pressupost del 2022, és a dir, ara fa un any, no feia gaires dies que ens havia vingut a fer una sol·licitud una persona que estava interessada en agafar diferents columbaris. I es va apostar més pressupost. En base a aquesta previsió es va ampliar pressupost i no s'ha fet. I 500 és just la taxa que s'ha... I aquest any crec que només s'ha concedit finalment un nínxol o dos columbaris. I per tant, amb el que hem fet aquest any és el que posem en el pressupost. D'acord. Que pot ser que llavors sigui molt més o no n'hi hagi cap. D'acord, però per nostre no hi ha res més. Val. I el sentit del vostre vot? En contra. Vale. Passem ara doncs al punt número 7, que és la proposta d'aprovació del projecte tècnic per la reforma de l'edifici de la societat.
Bé, doncs com hem dit, aquesta és una de les actuacions que tenim en el Pla d'Obres i Serveis. Ja vam encarregar la redacció del projecte a l'arquitecte Jordi Ricard i avui ens toca, doncs, ens ha presentat el projecte i ens toca fer l'aprovació inicial. Un cop se faci l'aprovació inicial, se sotmet l'expedient a exposició pública, per tant no pot consultar qualsevol dels veïns, i una de les coses que falten a la proposta d'acord, perquè tingueu coneixement, és, bueno, que li hem d'afegir, és que s'haurà de sol·licitar l'informe favorable de cultura, que si bé ja hem mantingut les converses i s'ha fet d'acord amb el que ells ens requerien. Sí, s'ha fet ja d'acord, no treu que un cop tenim l'aprovació inicial hem de demanar que ens facin l'informe per posar l'expedient, i això no ho hem posat a la proposta, s'hi ha d'afegir. No sé si teniu algun dubte. No, en el nostre cas crec que són els diners ben invertits pel poble i per la societat, per tant, cap plena. Vale. Aquest és el punt número 7. Passem ara al punt número 8, que és la proposta d'aprovació del Pla de Prevenció d'Incendis Forestals. Vam l'any passat, 22-21, crec que va ser el gener del 21, Diputació de Girona ens va oferir un dels serveis que ofereix a diferents ajuntaments, que era la redacció o l'actualització del Pla de Prevenció d'Incendis. Nosaltres ja en teníem un que l'havia redactat feia 4 o 5 anys abans, 5 potser ja, l'ADF. El Pla de Prevenció d'Incendis és un pla que afecta tot el municipi, independentment si és ADF o és ajuntament, és a dir, és el pla que es desenvolupa en el municipi. En aquell moment, quan la Diputació ens va oferir això, jo vaig trucar al president de llavors de l'ADF i li vaig dir: ens han ofert això, si us sembla bé, doncs que ens ho actualitzin, i així ells no tindran aquesta despesa de fer la renovació i tampoc és una despesa per l'Ajuntament. Bé, aquestes coses per un costat van molt bé, per l'altre passa que han passat quasi 2 anys, abans no han tingut el document redactat, abans la Diputació no ha adjudicat aquest servei amb un lot de diferents municipis i fins ara no ens l'han fet arribar. El pla com a tal, doncs, com que és un pla, doncs el sometem a aprovació del ple perquè serà una norma o una guia per seguir per nosaltres també, però no treu que a qui li correspon l'aprovació del pla és el Servei de Prevenció d'Incendis el Servei de Prevenció d'Incendis Forestals de la Generalitat de Catalunya, del Departament d'Acció Climàtica, i per tant, bueno, és merament, bueno, informatiu o de procediment, no, passar-ho per aquí. Llavors era per tenir constància. Igualment el pla estarà a exposició pública també. Sí. També, bueno, ho tramitarem a l'ADF perquè en tinguin coneixement i s'ho puguin mirar. Per tant, bueno, això, sometem a votació. Per part nostra, cap problema. Vale, d'acord, això és el punt número 8. Vale, i llavors el punt número 10, fora de l'ordre del dia no hi teníem... Ai, el número 9, no hi tenim res, i pregs i preguntes tampoc hi tenia res anotat. No sé si teniu alguna cosa de cares a contestar al proper ple, Ivan? No. No? Doncs acabarem aquí aquest ple, doncs l'últim ple del 2022. Queda tot dit, ens trobarem, doncs el següent ple serà finals de gener del 23. Gràcies a tots per l'assistència i que tinguem unes festes i bona entrada d'any nou. Gràcies. Igualment.